El CAP Masfont reprèn la seva activitat dins del seu horari normal de 8 a 8. Els usuaris afectats ja poden anar a reprogramar les seves visites perquè puguin ser atesos novament. Després de l'emanació d'origen desconegut, es va aconsellar suspendre l'activitat temporalment de forma preventiva. Per aquest motiu, i després de gairebé dues setmanes sense donar servei, l'equip de govern va presentar al ple una moció urgent de ràpida obertura del centre davant la duració de les actuacions preses que van provocar el tancament d'aquest CAP.